Estado, esta tarde. Mi grupo al partir del tercer juego de esta fase final de Copa Catalunya. A continuación, la pasión, las clasificaciones, las alineaciones, club y otro equipo. Al club de básquet, Martorell Salvat. Amb el número 4, Òscar Pérez. Amb el número 5, Joan Palazzo. Amb el número 6, Pere Sardà. Amb el número 7, Julià Moreno. Amb el número 8, Eduard García. Amb el número 9, Praia Ruiz. Amb el número 10, Sergi Neira. Amb el número 11, José Luis Martín. Amb el número 12, Joan Arnoque. Amb el número 13, Roger Pons. Amb el número 14, Santiago Suso. I amb el número 14, Mario Fuentes. Primer entrenador, Marc Cabrera, segon Marc Tibau. El grupo Osorio. Amb el número 6, Eduard Montaigne. Amb el número 7, Carlos Romero. Amb el número 8, Marc Cabrera. Amb el número 10, Àlex Bello. Amb el número 11, Albert Riera. Amb el número 12, David Pia. Amb el número 13, José Luis Llorente. Amb el número 14, Albert Latour. Amb el número 15, Rubén Soares. Amb el número 16, Marc Morales. I amb el número 8, Marcos Morales. Entrenadors, els entrenadors han d'anar a participar Xavier Vila Salaúge i Carles Tocca. Thank you.
oportunidad que nos ha Atenció, sisplau, a continuació es realitzarà un minut de silenci per la mort de l'àrbitre, el senyor Cerqueda.
Atenció, ho recordem que després d'aquest partit es jugarà la final de la Copa Catalunya, que enfrontarà el Vila-seca amb el Natzaret. Thank you.
Atenció, recordem que teniu a la vostra disposició el servei de bar a l'exterior de la recinte de la pista. Gràcies.